Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport en este divendres 24 de febrer, on anem a analitzar la prèvia d'un cap de setmana que ja els dic jo que és segur apassionant a nivell esportiu després de que ens espere per davant partits importantíssims tant per al futbol com per al bàsquet dels equips de la nostra comarca. El Club de Futbol Gandia, que visita la ciutat esportiva Antonio Valls d'Alacant per enfrontar-se a l'altre blanquiblau, a l'Hèrcules Club de Futbol B, o el primer Unis pel Bàsquet Gandia, que després de la derrota de la setmana passada ha de retornar, per una banda, les sensacions i per l'altra, a la senda de la victòria frontal i FAC Calp. D'això parlem avui, així, en Fem Esport. Comença! I comencem l'anàlisi d'este cap de setmana amb el partit del Club de Futbol Gandia, que disputarà demà a les 16 hores, a les 4 de la vesprada, en la ciutat esportiva d'Alacant, Antonio Valls, per enfrontar-se a l'altre equip blanquiblau del grup tercer, del grup sisè, perdó, de tercera ref. Es tracta del filial de l'Hèrcules, l'Hèrcules Club de Futbol B, que arriba a este partit, a este enfrontament, com a colista de la taula classificatòria d'este grup de tercera ref. Un conjunt blanquiblau alacantí que té 17 punts, com dèiem, va a la posició número 16, té 17 punts després de 4 victòries, 5 empats i 12 derrotes, 19 gols a favor i 28 en contra. A pesar d'això, a pesar d'eixa posició tan complicada que té l'Hèrcules en la taula classificatòria del grup 6 de tercera ref, és un partit complicat el de demà, perquè l'Hèrcules sempre posa les coses complicades, sobretot quan juga a casa. Ja ho va demostrar, després ho sentirem també en paraules d'Adrià Fernández, però ja ho va demostrar en l'enfrontament front al líder de la categoria, front a l'Oriola, on va tindre que guanyar l'equip oriolà en el descompte, amb un gol al descompte. Així i tot, el Club de Futbol Gandia s'enfronta a un dels partits més importants per dos motius. Uno, per sumar més d'una victòria consecutiva, i dos, perquè està molt prop ara d'eixa zona alta de la taula classificatòria, i guanyar en este cap de setmana seria important per a no perdre l'estel, en este cas, del Roda, que és el cinquè classificat. A més, una altra de les parts també molt importants que té que millorar i pot fer-ho des de demà mateix el Club de Futbol Gandia és millorar en la faceta dels partits a domicili. Guanyar demà en Alacant, guanyar demà front a l'Hèrcules, seria un bon punt de partida per a començar a sumar fora de casa i tindre eixa faceta també aprovada des de, bueno, pues de les facetes, de les diferents facetes del Club de Futbol Gandia. Si es sembla, el que podem fer és sentir les paraules d'un Adrià Fernández que esta matí, després de l'entrenament, es dirigia a les càmeres de Telesafor i del grup Ràdio Gandia per analitzar la situació del club, la situació de l'Hèrcules i també analitzar el partit de demà. Sentim Adrià Fernández. Adrià Fernández, entrenador del Club de Futbol Gandia, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Hèrcules, colista, vens de guanyar. M'imagino que el partit de demà, d'este cap de setmana de demà, pot ser un partit clau també dins d'esta temporada. És clau i perquè a més és un partit molt trampa, no? Tot el que has dit, el que pot fer és que se confiem de cara al partit, no? Vens de guanyar, xues contra l'últim. No vull pensar així, no. Vull pensar que és un rival que en casa li costa molt guanyar als rivals, l'Orihuela guanya en el descuento, que és parlar de l'Orihuela perquè és el millor equip de la categoria, i ja ens dona una visió del que pot ser l'Hèrcules. No? Així en casa ens demostra que té jugadors en la parcel·la ofensiva, sobretot molt dinàmics, en molta profunditat, bons futbolistes, en força, i no va ser un partit fàcil. Jo crec que la classificació el que diu és que és un equip que s'equivoca molt, que paga molt car els seus errors, però que cada partit és complicat en aquesta categoria i té igual que siga l'Hèrcules que qualsevol equip, no? Per molt que parega que està defenestrat, està a dos victòries, no? d'enganxar-se a la categoria. En quant a vosaltres, com arribeu a aquest partit? Com esteu? Bé, molt bé, molt bé. Si estàvem bé quan la gent pensava que estàvem morts, doncs ara que hem reviscolat en que estem millor, no? Nosaltres,
torna a repetir-ho, nosaltres ens centrem en setmana a setmana, en competir cada setmana el millor que sabem, en afrontar cada entrenament el millor que sabem, i a partir d'ahí pues, arreplegarem el fruit que ens corresponga, no? Arribarem fins on puguem, serem el bons que puguem ser. No? El més important així és lluitar contra nosaltres mateixa, contra les adversitats que tenim, i setmana a setmana pues, ser el més fort possible. Jo crec que l'equip arriba molt bé, sobretot anímicament, jugadors que es reivindiquen, que ens feia molta falta, no? Jugadors que estaven contant de menys minuts que ixen i fan el partit que feren l'altre dia, jugadors que ja conten la continuïtat com Bertó, que se sent cada vegada més poderós, que recorda molt al Bertó que tinguem la temporada passada, Alvarito, el partit que feu, Jou, que sí que veig jugant molt, però cada vegada agarra més protagonisme, hem recuperat a Miñano, no sé, és que no mena individualitats, però la fortalea d'este club pues, va ahí, no? Va en aquestes individualitats que xue qui xue pues, està fent un gran paper per a l'equip. És més fàcil per a tu com a entrenador i també per als jugadors ja no afrontar la setmana, sinó afrontant el següent partit sabent que vens de guanyar un Villarreal? Sempre, sempre. Les setmanes de derrota se fan molt dures, se fan llargues, no? Jo sempre dic que guanyar te du a guanyar. És una frase que jo sempre repeteix una vegada rere d'altra perquè és la realitat. Quan vens de perdre en que aquest has jugat bé, la sensació és amarga, has perdut. I al contrari és al revés. Pots fer un partit molt roïn que si el guanyes pues, tens la tranquil·litat durant la setmana que tens 3 punts. El futbol, l'essència que té és la victòria. Són els punts que per això te'ls donen, no te'ls donen per jugar bé, te'ls donen per guanyar. Sí que està clar que quan millor jugues més prop estàs de guanyar, però nosaltres el que volem i el que intentem cada setmana és guanyar. Pot ser este cap de setmana també, a part pels enfrontaments dels rivals, encara que no mirem als rivals, no? Però pels enfrontaments dels rivals i per la possible victòria, encara no l'han jugada, però la possible victòria que també siga clau a nivell classificatori? Pues va aparèixer un tòpic i te vas a riure, però promet que ho dic de veres, no sé contra qui xua ningú. No tinc ni idea del calendari que n'hi ha, de veres ho dic, no tinc ni idea. M'he centrat molt en afrontar esta setmana, en focalitzar tota l'atenció en este partit. A més, a banda, l'estar a soles i treballar a soles, no tinc temps per a distraure'm en altres coses. No veig molt de partit del rival, tinc que preparar els entrenaments jo soles, tinc que mirar les càrregues, tinc que fer massa coses com per estar pensant en el que fan els demés. I ja per acabar, l'últim partit, ho comentava l'altre dia fora de càmera, però és que és una realitat, l'últim partit serà contra el Roda, que justament ara el rival o l'equip que talla en eixa zona de promoció. Pot ser determinant a final de temporada eixe partit? Queda molt, no? Però pot ser determinant a final de temporada el partit contra el Roda? El més determinant és començar quan una carrera acaba és perquè has passat el primer quilòmetre, has passat el segon i si arribes en disposició en el 42, en una marató, a poder-la guanyar, és que els altres quilòmetres està molt bé, no? No vull descentrar-me, vull pensar en l'Hèrcules, vull pensar en estos 3 punts, són per a mi claves i capitals. En la xerrada final els he dit que per a mi és el partit més important de la temporada, els he dit, sé que la setmana que ve vos ho vaig a tornar a repetir, però avui és el partit més important que veig perquè crec que és una possibilitat única que tenim per a poder somiar. Gràcies. Moltes gràcies. Un partit complicat, però clau, com bé li hem sentit al tècnic blanc i blau. I també hem parlat amb un jugador que la setmana passada estrenava titularitat després d'una primera part de 2/3 ja jugats de la competició on no havia sigut pràcticament titular en tota la temporada. Álvaro estrenava titularitat, es reivindicava com a jugador important dins del plantel blanc i blau, dirigit per Adrià Ferrandis, i ho feia, a més, amb un gran partit front al Villarreal. Probablement demà tornarà a ser titular l'extrem Alvarito, o Álvaro, com ja el coneguem, del Club de Futbol Gandia. Sentim l'entrevista amb ell. Hablamos ya con Álvaro, jugador del Club de Futbol Gandia. En primer lugar, buenas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, partido contra el Hércules este fin de semana. Me imagino que los 3 puntos son más importantes que nunca. Sí, bueno, llevamos toda la semana trabajando para encarrilar 2 victorias seguidas, que es muy importante para nosotros y poder conseguir lo que queremos, que es meternos allá arriba. La semana pasada volviste a la titularidad contra el Villarreal, además hiciste buen partido, conseguisteis la victoria. No sé si te esperabas recuperar la titularidad en un partido como el de la semana pasada. Bueno, yo llevo trabajando todo el año para conseguir eso. Al final todo el mundo quiere jugar. Y bueno, esperar la oportunidad con muchas ganas, salió bien, podemos ganar y a ver si esta semana podemos conseguirlo otra vez. ¿Sentiste que te reivindicaste, que necesitabas una oportunidad como esta y la aprovechaste? Bueno, sí, al final, lo que te digo, yo llevaba esperando esto mucho tiempo, trabajando todos los días y al final, pues bueno, ha llegado y quería demostrarle al míster que estaba preparado para estos partidos.
¿Qué os ha dicho precisamente el míster del Hércules que tengáis que tener en cuenta especialmente? No, nos ha dicho que sobre todo es el partido más importante que tenemos ahora mismo, o diríamos del año. Está claro que vas a casa del último, pero es que ya te digo, cada semana cambiamos de rival. Esta semana el Villarreal en casa era muy difícil, conseguimos ganar y es muy importante irte fuera de casa y sacar los 3 puntos y reivindicarnos, sobre todo porque nos está costando sacar puntos fuera de casa y lo necesita el equipo. Parecía, ¿no?, que había una mala racha al principio de la segunda vuelta, pero estáis a 4 puntos de la promoción. Realmente vosotros sentís parte de esa parte de arriba, ¿no? Sí, sí, claro, es lo que te he dicho al principio. Queremos meternos allá arriba y lo más importante es conseguir los 3 puntos de esta semana para sumar de 3, sobre todo fuera de casa, que nos está costando mucho, y encarrilar esa dinámica de victorias que es la que nos va a hacer meternos arriba. Sin dar muchas pistas, ¿veremos a Álvaro contra Hércules? Esperemos que sí. Esperemos que sí. Bueno, gracias. A ti. Hasta luego, gracias. Paraules per una banda de Álvaro i també de Adrià Ferrandis, al igual que les imatges que han vist durant el programa tot del Roís de Corella, perquè, clar, al Guillermo Lagüe encara no poden anar. La primera promesa va ser que el dijous passat ja haurien d'haver entrenat al Guillermo Lagüe. La segona d'elles era que ahir, ja que no podien la setmana passada, que ahir podrien entrenar ja en el camp del Poliesportiu Municipal de Gandia. Però res més lluny de la realitat, perquè a dia d'avui encara no han finalitzat les obres i l'extracció del cautxo, de la gespa del Guillermo Lagüe, i per tant encara han d'estar entrenant en el Roís de Corella. Per una banda, la veritat és que no està malament, perquè ells prefereixen la gespa del camp de futbol del Roís de Corella, però també és veritat que per a jugar després en la ciutat esportiva Antonio Valls seria molt millor les dimensions del Guillermo Lagüe. Així i tot, no poden fer una altra cosa que seguir estant en el Roís de Corella mentre tota l'extracció de cautxo va tenint lloc. Esperem, més que res, perquè la setmana que ve ja juga en casa, esperem que durant la setmana finalitzen, i a poder ser que finalitzen pronte per a poder entrenar abans del partit front a l'Oriola en el Guillermo Lagüe, per una banda per a poder tindre una bona taquilla en el partit front al líder, i per una altra per a entrenar i intentar buscar almenys puntuar o, per què no, guanyar front al Oriola Club de Futbol. Però bé, són coses que no estan ni en la nostra mà, ni en la mà ni d'entrenador ni de jugadors del Club de Futbol Gandia. Ens passem, si els sembla bé, a la preferent per analitzar els horaris d'este cap de setmana. Tenim 2 partits entre el grup tercer de la regional preferent. Ahí tenen tots els horaris d'este grup, entre els que destaca, evidentment, sempre els 2 partits dels nostres. Els 2 partits que es juguen el dissabte. El primer, per a obrir la jornada, és el del Club Esportiu La Font, que visita el camp de futbol aèria en Cullera per enfrontar-se, efectivament, al Club de Futbol Cullera, com tenen les seues pantalles. I la Unió Esportiva Tavernes rep demà a les 5 de la vesprada a l'Olímpic de Xàtiva, tercer classificat, on els d'Edu Revert necessiten guanyar sí o sí, podríem dir, per a no allunyar-se de l'eixa zona de promoció, a més de retallar precisament punts en eixa zona. La resta de partits es tenen ahir, a les 4:30 de la vesprada, el Canals rep el Promeses de Sueca, i a les 4:30 també, en el camp municipal de futbol de Benigànim, el Benigànim juga contra el segon classificat, contra l'Olleria. Ahir juguen pràcticament tots els equips que estan relacionats amb el Tavernes. Després, ja també el diumenge, la resta de partits, per a saber si el Club Esportiu La Font pot retallar algun punt al Carcaixent, intentar posar-se en eixa zona d'ascens a la Lliga Comunitat. I en el bàsquet també tenim per davant un cap de setmana intens per al Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, que després de la derrota la setmana passada en la seva visita a Arxena necessita tornar a la senda de la victòria i també intentar no dormir-se en excés en els llorers, a pesar que tenen la classificació a la fase d'ascens pràcticament assegurada. Però així i tot, els d'Alejandro Mesa necessiten tornar a guanyar i ho intentaran demà a partir de les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, o en l'ISMA Cantó Fòrum, com vostès vulguin dir-li, front al 7è classificat del grup B de la Lliga EVA, el Club Bàsquet IFAC Calpe. Un IFAC Calpe que, per cert,
Esta setmana pujava un comunicat oficial a les seues xarxes donant les gràcies a l'Ajuntament de Calp per les subvencions que els van donar en la temporada 2021-2022. Exactament prop de 39.000 euros de subvencions per al conjunt que la temporada passada quedava en mitja taula i no intentava ni tenia intenció siquiera de pujar a Lliga Le Plata i que en esta edició, en esta temporada 22-23, està sèptim en la taula classificatòria. Prop de 39.000 euros per a un Calp front als 13.000, atents, front als 13.000 que s'emportava el primer Unix pel bàsquet Gandia, campió de la seva fase i que va estar a so de pujar a Le Plata. La veritat és que algú hauria de mirar-se-ho. Però bé, centrant-nos en el partit de demà, un Unix pel bàsquet Gandia que, repetim, ha de guanyar pràcticament sí o sí, per una banda, per a tornar també a la senda de la victòria i per una altra també per a encandilar de nou els aficionats que estaran demà en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Sentim a l'analista i segon entrenador de l'Unix pel Bàsquet, sentim a Manu Herrera. Bueno, este sábado volvemos al pabellón, volvemos a jugar con nuestra afición después de esa dura derrota en Archena, donde no estuvimos nada acertados. El equipo quiere levantarse cuanto antes, no quiere enganchar derrotas consecutivas y queremos sacar una buena victoria ante un duro rival como es el Calpe, que viene jugando muy bien los últimos partidos, se ha reforzado de manera extraordinaria. Así que esperamos de que la afición esté con nosotros, que nos respalde y que juntos saquemos una nueva victoria y sigamos sumando victorias. Recorden, per cert, ahí tenen a Pau Fuster, entrenador del Xeraco Basket Club, recorden que demà i després demà es juga la Copa Preferent, que depèn de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana, on el Xeraco Basket Club demà s'enfronta al Club Bàsquet Comenius en la semifinal de la Copa Preferent i en el cas de guanyar s'enfrontaria el diumenge en una hipotètica final al campió de l'altra semifinal que enfrontarà al Benetúser i al Campello. Esperem que este Xeraco doni la campanada, podríem dir, i s'emporte esta Copa Preferent perquè els donaria pràcticament assegurada l'ascens a final de temporada a categoria autonòmica. I fins ací, tota la informació esportiva d'este cap de setmana. Recorden que poden seguir l'actualitat a les nostres xarxes en Facebook, la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia, i en Twitter la pàgina @deportesgandia. Ahí tenen sempre les últimes hores i resultats de tots els equips de la nostra comarca. Disfruten d'este cap de setmana, nosaltres també ho intentarem, i ens vegem el proper dilluns, com sempre, ací, a Telesafor, a Telesafor, ací, a Fem Esport. Una forta abraçada i fins el dilluns.